Què fem? Agafem el seitó molt fresc. I què hi fem? Li traiem les tripites i el cap. Com? Així? Sí. Sí? I ara què fem? El posem a l'aigua amb gel. Com l'hem fet aquest seitó amb papallona? Hem obert aquest seitonet i ens ha quedat un seitó paper. De bo? Què és això? No ho sé. Seitons en papallona i seitons sense el cap i la tripa. El posem a l'aigua. Després el traiem i el posem a un plat amb farina i el rebossem per dalt. I el traiem i expulsem. Expulsem, important, expulsem. Jo el poso, perquè el poses cremi, que també ja portem molta estona. Són els ulls. El posem el expulsem, Com estan? Bons. Perfecte.